En aquest episodi fem una mica d'història sobre els orígens i ambicions de la primera línia de tren elèctric i ample internacional d'Espanya, que va unir la ciutat on vaig néixer, Sabadell, amb la que m'ha adoptat, Barcelona. Un projecte que volia vertebrar el Vallès i connectar-se amb França, però que la Primera Guerra Mundial i la Guerra Civil van interrompre per sempre. Comencem. Normalment començo els meus vídeos a l'estació d'origen, però en aquest cas explicar la història del primer ferrocarril elèctric d'Espanya i de Catalunya em porta fins a Collserola. Molt a prop de l'estació de Baixador de Vallvidrera podem trobar el Pantà de Vallvidrera. Construït a mitjans del segle XIX, portava aigua fins al municipi de Sarrià, que en aquella època i fins ben entrat als anys 20 del segle XX va ser un municipi independent de Barcelona. Una de les obres per portar aigua fins a Sarrià era un túnel que neix molt a prop d'aquí i arriba fins al municipi. Un cop es va canalitzar l'aigua d'una altra manera i no era necessari aquest túnel, un enginyer anomenat Carles Emili Muntanyès va tenir una idea. Sabia que en aquests terrenys s'hi volia construir un parc d'atraccions a l'estil dels parcs nord-americans i anglesos de l'època. De fet, se li volia dir Lake Valley Park. Emili Muntanyès va convertir el túnel en la primera atracció d'aquell parc, el Mina Grot. Amb aquest nom, que sembla sortit d'un llibre de Tolkien, era un tren elèctric en miniatura que portava 30 passatgers des d'una banda del túnel fins a l'altra. Per dins s'hi van col·locar llums de colors. Hem d'entendre per què era una atracció. En aquell moment els trens eren de vapor, feien molt soroll, eren molt bruts. El tren elèctric, en canvi, es movia per una força màgica, invisible. Emili Muntanyès posava les bases del seu somni de connectar Barcelona, el Vallès i França amb un tren d'ample internacional elèctric. Muntanyès era enginyer en la Barcelona Light and Traction, coneguda com la canadenca. El seu president era Frederick Stark Pearson, un empresari nord-americà que havia construït diverses línies de tramvia i ferrocarril a Amèrica. Pearson va quedar fascinat amb la idea de Muntanyès i li va comprar tot. Naixia Ferrocarriles de Catalunya. L'energia per aquest tren elèctric ja la tenien, la de la canadenca, que també era l'energia dels tramvies de Barcelona a través de la compra de la companyia barcelonesa d'electricitat. Es van fixar llavors en una petita línia de tren que unia Barcelona amb Sarrià. Si voleu saber més sobre l'expansió de la canadenca i com Pearson va portar fins a Catalunya la generació de l'energia hidroelèctrica, us recomano que mireu un breu documental de TV3 sobre la creació del pantà de Tremp. Us deixo un enllaç a la descripció. Pearson va donar l'ordre de compra de la petita línia de tren que unia Barcelona amb Sarrià i va canviar-ne l'ample ibèric a ample internacional amb trens de fabricació americana construïts per la Brill Company, conegudes popularment com les Llaunes. Muntanyès va fer servir els seus contactes polítics per aconseguir la seva somiada llicència de tren, Sarrià – Les Planes. L'1 d'abril de 1912 fundaven Ferrocarriles de Catalunya, no confondre amb la Companyia de los Ferrocarriles Catalanes, que gestionaven el carrilet a Martorell, Manresa i Igualada. Carles Muntanyès seria anomenat conseller vitalici de la nova companyia. La xarxa es desplegaria per fases. El mateix 1912 van començar les obres de Sarrià a les Planes de Vallvidrera, amb la construcció de 5 túnels. Una obra milionària pagada amb un préstec de la canadenca per més de 13 milions de pessetes. Però l'alegria duraria molt poc. El 7 de maig de 1915, Pearson i la seva dona, Mabel Pearson, van morir al naufragi de Lusitània en un viatge des de Nova York a Irlanda. El seu vaixell va ser torpedinat per un submarí alemany U-20. L'empresa va quedar orfe del seu principal benefactor, però Muntanyès va continuar amb el projecte. El 1916 es va inaugurar el primer tram de Sarrià a Les Planes. Un any després, el tram fins a Sant Cugat. El setembre de 1918, el tram fins a Rubí, i el 28 de desembre de 1919 es va obrir el tram Rubí-Terrassa. L'1 de juny de 1922 es va obrir el tram Sant Cugat-Sabadell amb un escàndol polític inclòs. Amb Frederick Pearson mort, el projecte de Muntanyès va voler continuar fins a Sabadell. Quedava descartada la possible arribada a França en el futur, almenys de moment. Però s'havia d'arribar fins a Sabadell i Terrassa. El projecte d'obra es va donar l'any 1912. El Ministeri de Foment autoritzava la línia des de Les Planes fins a Sabadell.
Fraser Lawton, un enginyer britànic, dirigiria les obres del ferrocarril i de la seva electrificació. Pere Pasqual era l'alcalde de Sabadell, de la Lliga, i era partidari que arribés el tren fins a Sabadell. Fins aquí tot perfecte. El problema va sorgir quan la companyia va presentar el projecte de com arribaria el tren fins al centre de Sabadell. No sé si coneixeu la ciutat, però Sabadell té uns carrers molt estrets, fins i tot els del seu eixample. La idea era que el tren arribés com un tramvia, no com un tramvia modern, sinó com un tramvia de l'època. El tren passava entre les cases. Això què volia dir? Que en alguns trams el tren hagués circulat a només 80 centímetres de les façanes. L'Ajuntament es va oposar de cara. Francesc Izard, llavors, va realitzar un segon projecte, el soterrament. El ple de l'Ajuntament va veure amb bons ulls que el projecte d'arribada del tren elèctric fos soterrani, però, clar, van veure el preu. A partir d'aquí comença la lluita, una tempesta política que arribaria al seu cim l'any 1922. El 1921, el Ministeri de Foment va recomanar a la companyia que el tren arribés a Sabadell soterrat. L'Ajuntament volia que l'obra la pagués la companyia i la companyia que la pagués l'Ajuntament de Sabadell. L'any 1922 es va haver de votar com arribaria el tren i es va votar el projecte del soterrament. Va sortir endavant per només un vot a favor. Es va descobrir que la companyia havia subornat a dos dels diputats de la Unió Republicana perquè votessin a favor del projecte. El juny de 1922, el tren arriba a Sabadell, però d'aquella manera. Mentre Terrassa arribava fins a l'inici de la Rambla, a Sabadell la cosa anava una mica diferent. El tren es va quedar a l'entrada del municipi. Les obres de soterrament van començar l'any 1922, just en arribar el tren a la ciutat, i es van allargar fins al 1925. El dilluns 21 de setembre de 1925 es posava en marxa l'estació de Sabadell-Rambla. Amb una freqüència d'un tren cada hora, la ciutat quedava comunicada amb Barcelona amb el primer tren elèctric d'Espanya. El 21 de desembre de 1925 es va obrir finalment Sabadell-Rambla, que avui està tancada i que era molt semblant a l'estació de l'Avinguda Tibidabo de la línia 7 a Barcelona. El 1927 van començar les obres per portar el tren fins a Castellar del Vallès i Caldes de Montbui, però ja sota una nova direcció sorgida de la venda a un grup financer creat pel Banc Santander i el Banco Central, que va abandonar la idea de dur la línia fins a Manresa, Berga i connectar-la amb França, centrant-se en l'explotació de passatgers fins al Vallès. Carles Emili Montañés, després de la mort de Pearson i a l'assalt del líder de la Lliga Regionalista, Francesc Cambó, a la direcció de la Canadenca, es va desvincular per fundar Royal Films, la productora de cinema mut més important de l'època i també de pel·lícules pornogràfiques pel rei Alfons XIII. També va ocupar càrrecs polítics com a diputat a Madrid entre 1916 i 1923 i de governador civil a Barcelona durant la famosa vaga de la Canadenca de 1918, però va acabar signant amb el cap de la CNT, Salvador Seguí, la jornada de 8 hores, fet pel qual va haver de dimitir. Durant la Guerra Civil va donar suport al bàndol franquista i el 1942, un cop mort Cambó, va recuperar el control de la Canadenca per impulsar la creació de FECSA, Fuerzas Eléctricas de Catalunya, Societat Anònima. El 1929 es va obrir el soterrament de la línia entre Provença i Plaça Catalunya, una estació monumental que al principi només tenia dues vies i que avui en té un total de 5 d'operatives i una d'auxiliar. Aquest és l'esquema de l'estació fet per l'historiador ferroviari Carles Salmerón i que m'ha fet arribar a Albert Guillaumes, enginyer d'obres públiques. L'estació de Plaça Catalunya sempre estarà lligada a l'Avinguda de la Llum, un projecte ideat per l'empresari Jaume Sabater, que va aprofitar la construcció de l'estació de Catalunya el 1929, però que no es va inaugurar fins al 1940. Era una gran galeria comercial subterrània a la que s'entrava des de la Rambla, el carrer Vergara i Palai, amb bars, banys públics, botigues, cafès i un cinema, el Cine Avenida de la Luz. Plantejat com un projecte futurista ple de llums de neó, va ser el gran aparador barceloní de la Nueva España que arribava amb el franquisme. Però ben aviat van aparèixer els problemes tècnics i d'higiene, començant el seu declivi ja als anys 60. Es van intentar dues reformes, una al 1950 i una al 1984. El 1990 es va tancar definitivament i avui encara podem veure una part a la perfumeria instal·lada al Triangle. A l'estació de Catalunya de FGC s'hi poden veure algunes restes, l'entrada de l'antic cinema, convertit ara en l'espai de la llum, i les columnes, presents a tota l'estació. L'estació de Plaça Catalunya es va reformar per esdevenir un gran intercanviador entre les línies de Rodalies, Ferrocarrils de la Generalitat i el Metro de Barcelona. Aquest mapa, que també m'ha fet arribar l'Albert Guillaumes, podeu veure la distribució dels diferents accessos ferroviaris. A la descripció trobareu la seva pàgina web on consultar més de 600 mapes d'estacions subterrànies de tot el món. No us ho perdeu.
Durant el franquisme, Ferrocarriles de Catalunya va funcionar com una companyia privada. Es va executar el soterrament de la línia de Barcelona i la creació de les línies suburbanes a Reina Elisenda i Avinguda Tibidabo. Els deutes i la falta de manteniment, a més de l'auge del cotxe, van provocar l'anunci de tancament de la línia pel dia 20 de juny de 1977. FEBE, Ferrocarril Espanyol de Via Estrecha, va prendre el control de la companyia i el 7 de novembre de 1979 va passar a formar part de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. La línia del Vallès d'FGC és un altre exemple d'èxit de gestió ferroviària cimentat sobre una visió enorme de dos homes que volien obrir Barcelona al món. El projecte de connectar Barcelona amb França, a través, possiblement, del Pas de Puigcerdà, és un dels 5 intents d'acabar amb l'aïllament ferroviari d'Espanya, que no es produïa fins l'any 2013. Al llarg dels anys 90 es va crear el Metro del Vallès i una renovació total dels trens. Les antigues granotes, que havien substituït els trens Brill que circulaven des de l'inici de la línia, van ser retirades i algunes unitats circulen a la línia de tren a Hershey, a Cuba. La línia del Vallès per mi sempre serà la línia de l'Autònoma i la línia que em recorda els trens de Rodalies de la S-Bahn d'Hamburg cada cop que escolto S2 Sabadell. Una línia que mira el futur amb la incorporació dels nous trens Stettler i un projecte de desdoblament de vies, o de nou túnel per Horta, que vol descongestionar l'actual traçat ideat per Muntanyès fa més de 100 anys. Fins aquí aquesta història. Com sempre, si us ha agradat, deixeu els vostres comentaris, doneu-li a like, subscriviu-vos i ens veiem en el proper tren. Fins aviat!